dues terceres parts d'aquestes inversions són tecnològiques, cosa que confirma el paper destacat de Barcelona com a hub emergent tecnològic en el context europeu i mundial. L'any 2010 Barcelona no figurava en cap rànquing ni en cap taula com a ciutat on hi hagués un ecosistema tecnològic en emergent. En canvi, ara, en els últims anys, s'ha anat fent un espai i l'any 2020 doncs, podem confirmar que la major part d'aquestes inversions, d'aquests 4.000 milions, dues terceres parts, són de perfil tecnològic. I en aquest sentit, doncs, això va en la línia d'apuntalar un sector clau d'activitat econòmica en el segle XXI. I, a més, quan parlem amb aquestes empreses, ens destaquen com a principal argument per escollir Barcelona i també Catalunya, el talent de la mà d'obra qualificada que troben a Catalunya.